Pink Venom era, jo crec que la coreografia en què menys ens esperàvem tenir aquestes notes. Sobretot amb estètica estem supercontentes amb la puntuació que vam rebre i és un ball que vam tractar d'omplir sobretot amb la nostra presència i amb les nostres com personalitats i mostrant l'actitud, ja que no és un ball que puguis defensar tant en quant a moviments, no és tan ple com per exemple quan vam fer Energètic, però d'altra banda vam rebre fins i tot més bona nota de la qual esperàvem a Energètic i ens va sorprendre molt. Sí, noies, jo crec que com a grup sou molt compactes, m'ho he cregut. Vull dir, no veia errors, he disfrutat de la coreo tota l'estona, teniu molta força, molta presència. Vull dir que com a grup crec que avui heu posat molt fort. Bueno, aquesta prova, respecte a les votacions del jurat, sí que ens esperàvem una mica perquè no va ser la coreo més forta que vam fer, en el sentit que, per exemple, jo personalment el dia abans de gravar aquesta coreografia em vaig fer un esguins al turmell, llavors com que això ja em dificultava i em condicionava molts aspectes del ball, no? I també en si la coreo era més... no era tan forta com altres coreos que hem estat fent, sinó que era un altre estil de ball i llavors pues, això també es va veure, no? Però per part del públic la veritat és que vam estar molt contentes perquè de nou ens van com donar suport i això pues, la veritat és que ho hem agraït molt. Amb paletes! Uau! Avui veig moltes de color rosa, Moltes. Moltes roses. A l'altre costat també hi ha moltes roses. A l'altre costat hi ha moltes roses. La veritat és que com a tal no ens ha afectat no guanyar aquest programa perquè com hem rebut bones crítiques i bones puntuacions, estem molt contentes i s'ha vist com reflexat a la puntuació final i a més estem com molt feliços per Ion, llavors és com ens ha donat igual, literalment. Ion també s'ho mereixia un muntó i ja era hora. Continuem amb Iscriu, que té 75 amb 65 vots. En aquest programa doncs, hem aconseguit com una mica més de puntuació, llavors hem com aconseguit pujar a la classificació i la veritat és que ens ha com motivat un muntó. Ens ha motivat a totes a continuar i a donar-ho tot als següents capítols, la veritat. Doncs estem molt contentes perquè sí que és veritat que els primers capítols com que no ens van anar com esperàvem i vam acabar una mica com, no sé, tristes i desmotivades, però va ser un punt d'inflexió i de dir podem fer-ho, o sigui, és com una indicació de que no està tot perdut, de que és només el principi que hem d'aconseguir.